Molt bé, gràcies, presidenta. Senyor Comín, ens estrenem. Fa uns dies vam saber per la premsa que el projecte VIS+, per treure'n profit de les dades sanitàries dels catalans, continua endavant, malgrat l'oposició forta de la societat civil. Nosaltres creiem que és un tema prou important com per no assabentar-nos per la premsa i senzillament volíem preguntar-li quins són els plans de la seva conselleria en relació a aquest projecte. Gràcies. Bé, m'agrada, no li negaré que m'agrada sentir això de que ho podem discutir, però també li dic que no ens fiem. No ens en fiem gens perquè moltes vegades aquesta apel·lació al diàleg ha servit perquè mentre es dialoga la conselleria tiri pel dret. No ens en fiem, a més, perquè aquest projecte ha estat fet al dictat de PricewaterhouseCoopers, una empresa amb la que, per cert, tenim un problemeta de portes giratòries que un altre dia ja en parlarem. Vostè ha dit que aquí no s'ha venut res, ho he sentit a la premsa els altres dies, que només era cessió de dades a hospitals públics, però això tampoc ens tranquil·litza, perquè la persona que portava el VIS+ fins ara va dir la primera fase és a hospitals públics, la segona és a empreses privades. Ja tenim la primera fase. L'altre dia, en aquesta cambra, alguns es van queixar de la seva manca d'experiència en la gestió sanitària. Li he de dir que a nosaltres això no ens preocupa. No ens preocupa. El que sí ens preocupa, i molt, és l'experiència que sí que tenen persones que vostè ha nomenat per dirigir la conselleria. Per exemple, ens preocupa molt que el número 2 del CatSalut sigui Josep Maria Argimon, que era justament la persona encarregada de dirigir el VIS+ quan Boi Ruiz era conseller. I dic que em preocupa perquè aquest senyor deia que el VIS+, aquest projecte, serveix per proporcionar valor a les indústries sanitàries i farmacèutiques beneficiant el teixit econòmic i industrial. O parlem d'investigadors o parlem de teixit econòmic i industrial. Miri, li torno a repetir, m'alegro de sentir la paraula diàleg, parlarem, però a mi m'agradaria avui saber, i m'imagino que molta altra gent, si vostès segueixen contemplant la possibilitat de vendre les dades sanitàries dels catalans a empreses privades. Només això. Gràcies. Té la paraula el conseller.